Ai, Rolfi, és que com m'agraden a mi els teus peuets. Però què feu ahí? M'heu vist? Quina vergonya. És que m'agrada moltíssim besar els peus del Rolfi. I a ell també li agrada. Mireu, jo sé, és que no sé o sí si sabeu la resposta, però si així està Rolfi i jo porto el pijama, avui que toca? 1, 2, 3, avui que toca? Conte. Avui toca conte! Estic supercontenta perquè avui toca conte. Mireu quin conte porta avui. Opa! Avui toca este conte que és meravellós. Mireu, toca un conte que se diu Per què plorem? Algú sap per què plorem? Tu? Tu ho saps? I tu? I tu? I tu? I tu? I tu? I tu? Voleu que comencem a contar-lo? Sí? Anem allà. Ai, deixa així el peuet de Rolfi, per si de sobte vull besar-lo. Diu, Mario portava una estona en silenci, sense dir res, callat i pensatiu. Mireu, la seva mare estava al seu costat, pacient. I Mario li va preguntar, Mare, per què plorem? La seva mare va pensar la resposta durant uns segons i va contestar, Veuràs, Mario, plorem per diferents motius. De vegades, plorem perquè la tristesa que sentim és tan gran que no cap en el nostre cos i ha de fugir d'alguna manera. Moltíssimes vegades estem tan tristos que necessitem plorar i plorem. És de veres. Altres vegades plorem perquè estem molt rabiosos i molt rabioses i hem de descarregar com un núvol de tormenta. Després, com el núvol, recuperem el nostre color. Moltes vegades estem i acabem plorant. Però després sí que és de veres que se quedem tranquils i tranquil·les. A que sí? Sí que tenia raó la mare de Mario. Diu, plorem perquè en ocasions no entenem el món i les llàgrimes ixen a explorar-lo en busca d'alguna resposta. Sí, jo de vegades estic que dic, però per què i per què? I plore perquè no entenc res del que passa. I me fa moltíssima ràbia, també. Alguns dies plorem perquè en lloc d'una abraçada només encontrem un eco. Mireu, eco! Eco, eco, eco. Eco! Plorem perquè ens ajuda a créixer. Cada llàgrima ens rega molt lentament. Si no ploràrem, ens convertiríem en pedres. Mare meva, en pedres. Així que, clar, jo me pregunte, és bo plorar, no? Perquè si no seríem pedres. Sí, plorar és superbo. Alguns i algunes ploren perquè gritar durant hores encara no és suficient. Mireu la xiqueta com grita. I clar, quan gritem plorem i plorem i plorem.
altres perquè guarden, mireu, altres perquè guarden en un cofre baix la clau el que els passa. Però les llàgrimes llisquen dins dels panys, mireu, dins dels panys, i obrin els cofres i les llàgrimes ixen. Això me recorda quan de vegades ens pregunten «Però per què plores?» No. És quan ens pregunten «Estàs bé?» I tu «Sí. Estàs bé?» I tu «Sí». «Però passa alguna cosa?» I tu «No». «Va, estàs bé?» I de sobte comences a plorar, perquè no volies contar-lo, però és que finalment les llàgrimes ixen. Plorem perquè tots els colps són dolorosos. Uns succeeixen fora del nostre cos i altres dins. Però totes les llàgrimes són el bàlsam d'uns i d'altres. Plorem al xocar-nos contra un mur. Uns dies, més que el colp, ens fa molt de mal l'altura de les parets. Plorem perquè som un mar immens i no podem evitar la tempestat. Quan la tormenta passa, el mar se queda en calma i fa dibuixos a la vora de la mar. Sí que és de veres, moltíssimes vegades plorem superfort i quan estem bé, ens calmem, pareix que no haig de passar res, veritat? Perquè estem com en pau. Tranquils i tranquil·les. De vegades plorem perquè no trobem les paraules adequades. Per sort, això sí que és de veres, les llàgrimes parlen un idioma infinit, un idioma universal. És de veres perquè quan, per exemple, imagineu-vos que un dia nosaltres veiem una persona que està plorant i de seguida sempre preguntem «Estàs bé? Estàs bé? Necessites ajuda?» A que sí? I no importa si no parla el nostre idioma, no importa si no el coneixem, no importa res. Però nosaltres li preguntem, perquè pensem, ui, alguna cosa li passa, perquè està plorant, li passa alguna cosa. A mi m'encanta quan me pregunten, ¿estàs bé? ¿Necessites ajuda? M'encanta. Diu, però sens dubte, plorem perquè sentim ganes de plorar. Eix és el motiu més important. Plorem i plorem. Si necessitem, plorem. I si no ho necessitem, no plorem. Les coses són així també. Mario li va pegar un abracito ben fort a la seva mare i li va dir «Mare, ets la millor mare del món!» Li va pegar un besito en el nas. Però un moment, mare, ara per què estàs plorant? Ai, Mario, perquè d'alegria també se plora, perquè de felicitat també se plora. És de veres, jo moltíssimes vegades he plorat de felicitat, d'estar superfeliç i plorar. I conte acabat, conte contat. I jo espero que vos hagi agradat. Vos ha agradat el conte? Uau! A mi moltíssim, perquè m'ha ensenyat moltíssimes coses. M'ha ensenyat els motius pels quals plorem. Perquè moltes vegades no entenem per què estem plorant. I diem, però a veure, Yaiza, per què estàs plorant? I pot ser d'alegria, de felicitat, de ràbia, de tristor. Pot ser de moltíssimes coses. I escolteu-me, podem plorar, Podem plorar, és molt bo plorar, perquè ens ajuda a després estar superbé. Espero que vos hagi encantat este conte. Se veiem aviat.